Com veus el partit del primer cada setmana contra el Borges Blanques? Bueno, és un partit bastant exigent, no? Crec que tots els de la categoria, cada setmana diem el mateix, però és un equip que té idees clares, és un equip que sobretot a nivell nostre pot crear molts problemes, perquè sobretot acumulen molta gent a zona nostra, a zona 1 nostra, són bastant directes i alternen en joc en curt i sobretot participen amb molts jugadors en atac. Crec que serà un partit en el qual els duels marcaran sobretot el tema de les segones jugades i nosaltres a partir d'aquí tenim unes premisses dintre del vestidor per poder trobar una miqueta les seves habilitats, que crec que hi ha poques, perquè són un equip, la veritat és que en pilota ho fa molt bé, amb una idea de joc molt clar, en el qual sobretot sense pilota són molt intensos. Crec que serà un partit en el qual nosaltres tindrem de lluitar i partir des de l'ordre i sobretot des d'una bona organització i estar molt atent a segones jugades, en el qual podem passar per poder tenir la pilota nosaltres per poder començar a fer mal amb ells. Són un equip físic, un equip on les àrees marcaran molt també. Creiem que és un equip en el qual dintre d'aquestes segones jugades no només a nivell de transicions del joc, sinó a nivell d'estratègia. És un equip on a les dues àrees tenim d'estar molt atents, en atac per intentar fer mal, com a nivell defensiu intentar ser forts i sobretot que no passi com en aquests últims partits, que en aquests últims partits, en aquests dos últims partits crec que hem regalat 2 gols, no pel fet de regalar gols, sinó en les situacions que ha vingut, 2 situacions de falta a favor nostre, quasi gairebé dintre l'àrea petita, acaben sent 2 gols en contra. Crec que el rival ens té que fer més mal i no està sempre patint i anar darrere el marcador en aquest aspecte. Trobant-nos a nosaltres mateixos, juguem a casa, la gent vindrà animant-nos, nosaltres i l'equip té ganes, els nanos estan treballant molt bé, intentar sortir endavant i la veritat que tenim de donar un pas bo i ferm aquí a casa i sobretot per l'afició i per ells que s'ho mereixen.